Òmnium Cultural va celebrar ahir la 8a edició de Tota Veu, una mena de recital poètic on parelles amb llengua materna diferent s'uneixen per llegir poemes que ells mateixos han escollit. La plaça Pompeu Fabra va acollir a Tota Veu, un acte amb el qual Òmnium Cultural dona el tret de sortida a la celebració de Sant Jordi. La poesia en moltes llengües que es poden sentir a Badalona, i on el català esdevé d'idioma de trobada. Per tant, és un acte on posem el valor a la paraula, on donem el protagonisme a la poesia. La iniciativa consisteix en formar una parella amb una persona que tingui el català com a llengua materna i una altra que no. Trien un poema i cadascú el llegeix en la seva llengua. La pols inexistent s'ha fet opac silenci de xocolata espersa amb llet. Caroch guitem i et ot senakis. El recital té l'objectiu de consolidar l'ús del català com a llengua comuna i de cohesió, enfortir les relacions personals i afavorir l'intercanvi literari entre persones de diferents cultures i procedències.